És la forma contundent i clara amb què el dret a decidir es posa damunt de la taula. Ha sortit d'un silenci, d'un cert ostracisme. Avui ja ve d'Arenys de Munt i d'altres fets que han anat produint-se en el país. Es posa damunt de la taula amb tota contundència, amb claredat i amb radicalitat democràtica el dret a decidir. I això no passarà desapercebut. Segur que no passarà desapercebut a ningú. El que avui han fet els catalans, bàsicament d'Osona i d'altres comarques, principalment d'Osona, és votar sobre el seu futur. I en aquest sentit han de saber els catalans que en el segle XXI hi haurà més estats, perquè la teoria econòmica ens diu que com més lliure comerç, com més integració econòmica i comercial hi ha entre països i continents, més desintegració política hi ha. Estaria bé doncs, que això s'anés completant i que efectivament es pogués fer també a la capital del país, que per dimensió i per simbolisme doncs, jo crec que seria la cirereta que acabaria de culminar aquesta feina tan ben feta. Si aquestes consultes haguessin estat per preguntar, poso un exemple, sobre la permanència de l'energia nuclear o alguna altra qüestió altament interessant, certament, poder l'estat espanyol hauria dit que són uns magnífics resultats i més tenint en compte que són resultats en què s'ha comptat amb un estat en contra i no s'ha comptat amb els mitjans que hi ha en unes eleccions o amb unes consultes institucionalitzades. Que aquesta desafecció de la política que dèiem que existia, de fet, no és una desafecció de la política, sinó que és una desafecció davant de determinats tipus de polítiques, però que quan ens hi juguem molt, quan ens hi juguem el nostre futur, quan ens juguem el nostre país, la gent es mobilitza, la gent hi posa passió, la gent hi posa ganes. El que no sé exactament quan tardarem en arribar-hi, ni quin és el camí precís que hem de seguir. En tot cas, hi ha una recepta que és segura, que és posar-hi bona fe, que és posar-hi ganes, que és posar-hi voluntat de treball, el mateix treball que hi posa molta gent, que hi ha posat molta gent aquests dies, i em sembla que hem fet una demostració davant nostra i davant d'Europa i davant del món